Passarem a presentar el següent ponent, que és en Manel Roca. En Manel Roca, des del 2004, és el responsable de l'àrea d'informació en matèria de seguretat dintre de la Direcció General de Serveis Penitenciaris d'aquí del Departament de Justícia. De base psicòleg, ha passat per molts càrrecs al llarg del Departament de Justícia, càrrecs de comandament, i ha estat docent, ha participat en àmplies ponències, i en els darrers anys l'àrea que dirigeix ha participat en projectes i grups de treball sobre radicalització i delinqüència i violència, com per exemple el SOMEC, el Serious Offending by Mobile European Criminals, i la xarxa RAN, que abans també comentàvem, en el grup Prison and Probation. Sense més preàmbuls, et passo la paraula. No, Esther, si em sent bé. Bon dia a tothom i gràcies per la invitació. Per nosaltres, els que treballem al Departament de Justícia, aquí venim a treballar perquè és la nostra casa, i per tant agrairem més a la Universitat Oberta la seva participació, perquè amb ells ja treballem contínuament. Jo us posaria avui... Jo sóc responsable d'una àrea que treballa en l'àmbit de l'anàlisi i la informació de la radicalització en l'àmbit de l'execució penal, encara que avui centrarem molt més la intervenció en l'àmbit penitenciari. Primer, perquè tenim algunes dades més, i dos, perquè és un model que tenim una mica més desenvolupat. També perquè hem tingut més incidències, però vull centrar aquest tema, però que sí que treballem en tot l'àmbit de l'execució penal del Departament de Justícia. Perquè el primer que vull ensenyar és una referència a lo més pròxim que tenim, és a dir, l'atemptat de Barcelona. I aquí, aquesta diapositiva, què mostra? La imatge de Dissau Kabir, que és el primer identificat. Aquest és el noi que va a llogar la furgoneta en el que es van produir els atemptats de Barcelona. Aquesta és la primera identificació i aquesta és la primera notícia sobre aquesta identificació. Després d'identificar, que tenen el rellevant de la notícia, és Dissau Kabir Soprano salió de la càrcel de Figueres en l'any 2012. La presó com a element clau de la informació. No hi havia altra, només tenien una fotografia, una identificació i un fenomen. Un delicte com és l'any 2017 s'explica, o s'intenta explicar, des dels mitjans de comunicació, des d'una informació del 2012. Volen saber quant temps va estar Dissau Kabir a la presó el 2012? Només ha estat una vegada a presó i no va arribar a dos mesos. Anem a un tema més important d'aquest atemptat, el famós imam de Ripoll, el Sati. Aquí tenim una informació molt rellevant. Tothom sap que és el líder de la cèl·lula i, per tant, és molt rellevant qual és el seu procés. També, una vegada identificat, és posterior a la informació d'altres dies, també el rellevant en aquest cas era també que havia sortit de la càrcel de Castelló. La càrcel de Castellón, és a dir, perquè havia estat en contacte algun membre que havia participat en els atemptats de l'11M de Madrid. Nosaltres només treballem en l'àmbit penitenciari català, perquè tenim competències pròpies, però coneixem una mica com treballa l'Estat en el seu sistema penitenciari, i podem dir que quan van dispersar els autors de l'atemptat de Madrid, van estar en contacte amb moltíssims delinqüents musulmans al llarg de totes les presons. La mera presència física en una mateixa presó d'un delinqüent i un terrorista no significa que, sense més, això se li pugui atribuir una relació directa a la radicalització. No dic que no es pugui haver radicalitzat allí, perquè jo no tinc tota la informació, però sí que és veritat que, perdó, més enllà d'aquestes informacions, és a dir, les llegiré altres titulars que a mi sempre, que són els que sempre me resulten interessants per centrar el fenomen. Locutorios, mezquitas, cárceles y redes, focos de captación de yihadistas. Las cárceles catalanas son un pozo de captación de yihadistas. El reclutamiento de yihadistas en las cárceles europeas está fuera de control. Y yo que me dedico a aquest tema des del 2004, perquè la nostra àrea es va crear arrel dels atemptats d'Atocha, perquè es va considerar justament, perquè havia una certa relació amb els autors de l'atemptat d'Atocha en Madrid, amb el món penitenciari, es va considerar per part de la Secretaria de Serveis Penitenciaris en aquell moment que era un fenomen en què tenien de treballar. Us puc assegurar que entre el 2004 i el 2013, més o menys, una mica més encara, totes aquestes publicacions que he llegit, jo mirava al meu voltant
mirava els nostres centres penitenciaris i diu, pues això serà un altre món, perquè jo no trobo aquests elements. Què serà? Que no estem posant el focus? O serà que potser el que publiquen les mass media és una solució fàcil? Atribuir una causa a la radicalització i la presó, que és un cul de sac, és a dir, que tothom és una institució molt denostada històricament, per moltes raons, és molt fàcil, és a dir, atribuint una causalitat ja tenim l'explicació. Ja no hem de reflexionar sobre altres fenòmens. La presó és una explicació fàcil, des del punt de vista mediàtic. Però quan arribem a aquesta reflexió, vam preguntar-nos, bueno, si tot és aquesta la imatge general, no només dels mass media, sinó també de molts autors que s'entren en el món penitenciari, el procés de la radicalització, quines dades hi ha que puguin avalar aquest tema? I hi ha molt pocs estudis que avalin quals són els processos de radicalització de la presó, però molt pocs. La referència més clara que utilitzem nosaltres en el nostre àmbit, evidentment, és l'estudi sobre l'Estat Islàmic en Espanya del Real Instituto del Cano, que ens acompanya una dels seus autors, Carola i Fernando Reinares, que és la nostra bíblia de dades, perquè són les primeres dades estructurades. I han analitzat totes les persones detingudes per delictes terroristes entre el 2013 i el 2016. Del seu anàlisi de l'àmbit de la radicalització, tenint en compte que no hi ha un procés unívoco, sinó que hi ha moltes relacions, només comenta que els centres penitenciaris només tenen només s'ha detectat que el procés de radicalització es va produir a la presó en un 7% dels cinters, dels detinguts. Fet aquest estudi, veient aquest estudi i coneixent els casos que havia analitzat el Real Institut del Cano, vam mirar què passava amb els nostres cinters. O sigui, de tots els detinguts a Catalunya en operacions antiterroristes de caràcter jihadista, quan se podien haver radicalitzat a les nostres presons? Van comparar les dades. Aquí tenen també un estudi, és un altre tema que s'ha saltat, perdona, no era aquesta, se m'ha saltat una transparència, volia comentar aquest tema en el sentit de vam analitzar la mateixa mostra per comparar idènticament, perquè no estiguéssim parlant d'estudis diferents i per tant saber el que teníem. Tenim un 2% fins a l'any 2016 d'interns que es van radicalitzar a les presons catalanes que han sigut detingut. Només un 2% de totes les operacions realitzades a Catalunya. I aquest, que és un cas, perquè no hi ha un número tant, però surt un 2%, però són 50-70 casos detinguts a Catalunya, és un cas que l'hem acceptat com radicalitzat a les presons perquè l'estudi de Carola i Reinares lo compten com radicalitzat. Nosaltres tenim alguna discrepància, però bé, ho hem comptat perquè pensava... Però és que a nivell europeu apenas hem trobat dades en altres sistemes. I poso aquí l'única que em sembla que aporta dades sobre concepte penitenciari de radicalització, que és l'estudi de Basra Naumann i Brunner per al King College, que es cita en una mostra de les persones que s'estudien sobre delictes també de caràcter jihadista i retornats de la zona de conflicte, que un 15,2% d'aquests interns, d'aquests detinguts, s'han radicalitzat a presó. Què mostra això? Mostra realitats penitenciàries diferents i realitats socials diferents. Perquè la idea de presó és una institució que té elements constructuals idèntics en tot el món. Però els sistemes penitenciaris no són idèntics en tot el món. Les aportaré dades molt properes, perquè clar, si compareixen presons occidentals amb presons d'Àfrica o a lo millor algunes del Pròxim Orient, doncs tindríem moltes anàlisis comparatius difícils. Perquè es faci una idea, només comparem amb França i les dades de l'Estat espanyol i les nostres. Les presons franceses es calcula que hi ha un 60% dels interns de les presons franceses que són d'origen musulmà. Jo quan vaig veure aquesta dada, que em va semblar altíssima, vaig preguntar-me qual és la proporció de població musulmana en França. 60% a presó, el percentatge de població musulmana a França és un 8%. El qual vol dir que el fenomen de radicalització a presó francesa
té uns elements molt diferents als nostres, perquè nosaltres tenim un 11% d'interns musulmans, un 14% d'interns musulmans a presons, i a Catalunya hi ha un 7, un 8% de població, si no recordo malament, i estic parlant de memòria. Per tant, parlar del fenomen de la presó com un fenomen únic no és adequat. No obstant això, malgrat que no considerem que les dades apuntin a una línia clara de que sigui un fenomen vital la radicalització dins de la presó, no podem negar una sèrie de variables que es donen en el món penitenciari que poden actuar com professors de la radicalització. Perquè aquí sí que volia fer un incís important. Una qüestió és saber si la gent es radicalitza, que és un procés cognitiu, i una altra és la pas a l'acció, que és un fet conductual. Aquest salt no el farà tothom que es radicalitzi. I aquest és el fenomen que hem d'estudiar en profunditat. Però aquest procés de radicalització, hi ha qüestions penitenciàries que poden afectar aquest procés de radicalització? Evidentment. A la presó es donen crisis d'identitat. Plantejament de necessitat de canvi, és habitual. Qualsevol inter que entra per primera vegada, el que primer que vol fer és no tornar, vol fer fa una reflexió sobre la seva vida. I això és habitual, que siguin jihadistes, siguin no jihadistes, siguin de qualsevol cultura i de qualsevol nacionalitat. És a dir, la presó genera en l'individu una reflexió interna, un diàleg intern sobre la situació. Es produeix un desarrelament familiar. La presó és una institució que el que entra, per primera vegada, és un món desconegut. El que buscarà és suport i protecció. I el buscarà en el seu grup d'iguals. I per evitar-se problemes, també generarà un desig de pertinença, perquè això li donarà una certa seguretat dintre de la presó. I a més, en funció del nombre d'interns de la seva comunitat que estiguin a la presó, aquest grup exercirà una certa pressió grupal sobre la persona que entra, perquè no es desviï del grup, de la norma. Hi ha un altre element clau a les presons. Hi ha els contactes amb radicalitzats o amb radicalitzadors, o amb gent condemnada. Però si es donen aquests factors, tots aquests factors comporten el que nosaltres entenem que és el model de radicalització, que sembla que s'adapta més als fenòmens que es poden donar al sistema, en general a la institució penitenciària. Si veiem els factors que hem comentat abans, tenim factors de vulnerabilitat personal, absència de factors protectors per la pèrdua de contacte social i la presència d'una ideologia extremista i persones influents. I sota aquest model és el per el que considerem que s'ha d'abordar l'àmbit penitenciari com un fenomen de prevenció, perquè tots aquests factors sí es donen en l'àmbit penitenciari. Malgrat no tinguem dades, en el nostre cas, que avalin que la gent passa a l'acció immediatament, sí que és veritat que no podem perdre de vista aquests fenòmens preventius. Per què? Perquè Daesh fa una política de captació molt dirigida. Perquè l'element clau, i no l'he comentat anteriorment, penso que no és el que Daesh busca és gent que amb facilitat pugui passar a l'acció. I és més fàcil amb gent que ja ha passat a l'acció delictiva, i són les dades, és a dir, que la referència sí que són que molts de les persones que han sigut detingudes per relacions terroristes o relacionades amb el terrorisme jihadista tenen antecedents penals. I això es deu al concepte, que considerem que es deu al concepte de que és més fàcil captar soldats que ja tenen una formació en violència o pròxima a la violència. I a més, en el món penitenciari afegi un element més. I és, no m'importa el teu passat, el que m'importa és el teu futur. El bo que pots fer. Puf, 5 minuts i em queda... Val, anirem ràpid. Això ho mostra molt bé, aquestes imatges icòniques. Els capten ràpidament el que es denomina narrativa de la redempció. Tu has pogut fer molt de mal, pots haver sigut la pitjor persona i tenir moltíssims delictes, però per nosaltres pots ser un soldat d'alat. Davant d'aquest plantejament, anirà ràpid, ara sí que avançaré corrent. El model que treballem nosaltres està basat en les directrius del Consell d'Europa,
el treball que fa la Sar Serran en el seu grup de Prison and Probation i la publicació que té l'Oficina contra la Droga i el Delicte de les Nacions Unides sobre la intervenció i la radicalització en el món penitenciari, que aborca a totes les polítiques penitenciàries del món. Fan una sèrie de recomanacions, les poden trobar a la xarxa, però jo penso que la primera idea perquè un sistema penitenciari no sigui fomentador és retirar aquells elements, treballar en la línia d'un sistema penitenciari just, en un entorn segur, on se preste atenció a les necessitats dels interns, es no es generen sensacions d'injustícia, on es faciliten els vincles prosocials, és a dir, on es facin accions per mantenir els vincles amb la família, que s'ofereixen programes d'intervenció com forma preventiva i, sobretot, canalitzar i posar en valor els valors culturals propis i el diàleg entre cultures. Aquests són els elements claus de les recomanacions d'aquests grups, resumits molt, i aquest és el model que nosaltres intentem plasmar en el sistema penitenciari, és a dir, basat en un model de detecció, control, prevenció i intervenció. La nostra àrea treballa en l'àmbit de la detecció de casos. Nosaltres treballem coordinadament amb Mossos d'Esquadra a través del Proderai d'Execució Penal, de forma que el que nosaltres fem a través d'un protocol relativament estandarditzat, format per indicadors que s'han treballat en persones especialistes en la cultura musulmana, treballem la idea de l'aparició d'indicadors de radicalització en els nostres centres. En funció d'aquest protocol, de la presència d'aquests indicadors, o d'informació policial, o la pertenència a haver estat ingressa per un delicte relacionat amb delictes jihadistes, els integrem en un programa de seguiment. Alguna idea clau. Nosaltres fem una tasca de seguiment de casos, d'anàlisi d'informació, però no apliquem cap política regimental a aquest seguiment. Els nostres interns poden fer tota una vida penitenciària normalitzada, la que toca en el sistema penitenciari, independentment de que estiguin en un seguiment de radicalització. I això per què? Perquè moltes vegades, és a dir, torno a insistir, el fenomen de la radicalització és un fenomen cognitiu i fins a quin punt jo puc limitar l'accés als beneficis penitenciaris, a les sortides de permís, la reintegració social, a una persona que no ha passat a l'acció, simplement pel fet de que té uns certs indicadors o una certa informació de radicalització. Jo no limitaré això perquè, a més, si apliquéssim, i és la teoria i el model en què treballem, si apliquéssim un model de estigmatització, les marquessin com a persones a les que limitem la seva acció, el que es produiria, per la teoria de l'etiquetatge, és un reforçament d'aquests vincles amb la ideologia jihadista. Això és el punt de partida. Però, clar, no podem negar una realitat. Si una persona... Ja hem vist el que ha passat en la informació que s'ha donat de l'atemptat de Barcelona. Sense cap informació fehaent, van vincular directament l'acció al fenomen penitenciari. No podem obviar que només en un cas que hagi estat per les nostres presons i comete un delicte terrorista tindrem un impacte molt alt. Per tant, nosaltres treballem en la prevenció, que és detectem, analitzem, seguim i passem la informació a través del Prodera i a la taula de treball de Mossos d'Esquadra, que són els que valoraran els riscos de seguretat exterior. I després fem una altra cosa molt important, i és desenvolupar programes específics de prevenció. En aquest sentit tenim la guia al respecte de creences, on treballem pel diàleg entre les diferents comunitats religioses. La guia està publicada i es pot trobar en el centre d'estudi, està en la pàgina web també. Desenvolupem, estem estructurant l'inici d'un programa que es diu Arrel, que treballarà en la prevenció primària, adreçat a tots els interns on detectem vulnerabilitat, independentment de la nacionalitat, independentment del tipus de delicte. Buscarem aquests factors psicològics que afecten a la part individual i intentarem en el seu programa de tractament incorporar programes de pensament crític i de desenvolupament personal. Estem desenvolupant també un programa a través d'un programa europeu en cooperació amb EFUS,
l'European Forum of Security, Urban Security, que treballa la idea de formar i que treballa, durant un any ha estat desenvolupant un programa de formació dels nostres treballadors socials. De forma que no només treballem prevenció amb els interns dintre de la presó, sinó que també puguem treballar l'àmbit familiar com amb una formació adequada dels nostres professionals. I en aquests moments posarem en marxa en un altre programa europeu, també amb EFUS, un programa PREPARE, on l'objectiu fonamental és desenvolupar estratègies per l'excarceració d'aquests casos que entenem que són de risc. Que poden ser de risc des del punt de vista de seguretat, perquè Mossos ens indiqui que sí que el risc és possible, des del punt de vista que hagin estat condemnats per delictes de terrorisme, o des del punt de vista que sembli que l'acompanyament les reduirà la seva probabilitat de radicalitzar-se més. En aquest tema estan treballant un model de multiagència perquè això, la institució penitenciària és un parèntesis. O sigui, aquests fenòmens, si no es treballen en la comunitat i en tots els col·lectius que participen en el procés, no tenen èxit. Jo sempre que acabo les meves intervencions, sobretot amb el nostre personal, sempre dic el mateix. Aquest és un fenomen que ha vingut per quedar-se. Tindrà territori, no tindrà territori, però la xarxa sempre serà el seu territori. Per tant, és un fenomen en què hem de treballar durant anys i anys. I jo sempre vull transmetre un element que és risc zero no hi ha, no n'hi haurà mai. I tenim l'experiència molt a prop. Per molt bé que tothom ha treballat, hi ha hagut un atemptat en Barcelona. I això li pot passar a qualsevol comunitat. Però sí que hem de dir-li a la nostra comunitat és que almenys la política, les administracions, estan treballant. Moltes gràcies.